dia, tornant de l'escola, el pare ens va ensenyar un vídeo que van fer de la marató, que es veu que es feia pel Covid-19 aquest any, la marató. I com que la iaia se'ns va morir per la Covid, vam tindre una idea de fer alguna cosa per la marató. I com que nosaltres tenim de revista el Cavalls Fort i el Tatano, que ens ve, doncs vam tenir la idea de fer una revista per la marató. Vam explicar la idea enviant un correu electrònic a tota la classe, incloït el professor, i llavors al cap d'un dia ens van contestar alguns dient que els hi semblava bé. Vaig pensar que era una genial iniciativa, que s'havia de posar sobre la taula, no simplement traspassar-ho direcció, sinó posar-ho a nivell de reflexió amb tot el grup, valorar-ho i fer d'aquesta proposta personal una proposta més col·lectiva per tirar-la endavant i mirar què en podíem fer al respecte. Fer partícips als alumnes en aquest procés d'aprenentatge és molt important, ja que són les seves vivències i fan que aquest aprenentatge de la vida, al final, sigui molt més significatiu i que tinguin la llibertat d'expressar-nos allò que senten o els inquieta en cada moment. Al final sí que la fem, al final la fem. Vas comprar la revista i els diners els pares els hi donen a l'escola perquè a l'escola els recull els diners i els hi dona a la marató. Participeu a la marató!